sisè dia. I he sortit des de Talaixà i ara ja estic a la Vall d'Ormoyer i vaig a veure si el segon niu de material encara l'hi tinc. Tot i que aquesta hora no és que vingui molt de gust, el que tinc guardat. Anem a mirar si hi és. Cerveseta ben fresqueta. A quarts de vuit del matí, potser millor que la guardi. Això ja té pinta d'alta muntanya, eh? És un dia molt xulo per tenir bones vistes, però no fa calor i es pot anar a un ritme molt bo. No és a temps d'arribar a 7 cases. A la collada de Liens em deu faltar poc més d'una hora. Ara ha començat a calamarsar. De moment encara tinc sort, em vaig escapant de la pluja. Només un moment amb el paraigua, quasi ni m'he mullat. I ara ja estic baixant cap a 7 cases. I a 7 cases els fantàstics anfitrions Aleix i Tània m'han allotjat durant tot un dia que he hagut de parar per mal temps.